retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. En guisats, sopes, amanides i fins i tot com a brillant guarnició. La bleda d'eslida és una de les grans joies dins el catàleg d'espècies autòctones de la Comunitat Valenciana. Pel mes de maig, i amb terres fermes i fresques, la bleda d'eslida és una de les reines de les taules valencianes. Menys als mesos més calorosos de l'any, que és quan puja a flor per a donar llavor, aquest és un cultiu disponible pràcticament durant tot l'any. Ja sabem que el mercat quasi sempre té l'última paraula. La bleda d'eslida és una de les grans joies dins el catàleg d'espècies autòctones de la Comunitat Valenciana. Les seues propietats, tan nombroses com possibilitats té aquest producte dins d'una cuina, seran les següents a marcar aquest camí pel nostre patrimoni agrícola.